Estem al racó amb més història dels estudis de Televisió de Cardedeu, concretament a l'arxiu. Aquí es guarden totes les imatges de les emissions de Televisió de Cardedeu des de 1980. Al llarg d'aquests 30 anys, Televisió de Cardedeu s'ha hagut d'adaptar a molts canvis, sobretot darrerament. Com ja sabeu, ens hem hagut d'adaptar a la televisió digital terrestre i després de molts esforços ho hem aconseguit. Des del passat 22 de març, Televisió de Cardedeu per TDT és una realitat. En este mundo todo está bajo control. Todo. No. Una aldea poblada por irreductibles galos resiste ahora y siempre al invasor. La historia de la TDT comienza el año 2005. Aquell any, el govern espanyol aprova la Ley de Medidas Urgentes de Impulso de la Televisión Digital Terrestre. A partir d'aquest document s'elabora un pla tècnic que defineix quantes televisions locals existiran a l'Estat, com seran i de quina manera emetran. També es convoca un concurs per adjudicar les llicències. Totes les televisions locals seran supramunicipals, tindran funcionament d'empresa. Vol Televisió de Cardedeu entrar en aquest joc i competir per la llicència amb empreses com Localia del grup Prisa o Canal Català proper a Berlusconi? Així, després dels concursos i concessions de TDT, Televisió de Cardedeu tornava a estar, una vegada més, a la il·legalitat, sense llicència. A mitjans de 2007, des d'una televisió comunitària de Madrid, Telecat, van iniciar la lluita pel reconeixement del tercer sector de l'audiovisual. O sigui, aquells que no som ni privats ni públics, entitats sense ànim de lucre. Després de trucar moltes portes i parlar amb mig congrés dels diputats, el Dia dels Innocents del 2007, dins la Ley de Impulso de la Sociedad de la Información, s'incluïa una disposició que reconeixia les televisions històriques locals sense ànim de lucre. I des d'aquesta data que encara no tenim llicència, però sí que estem habilitats per tenir-la. Per tant, no ens poden tancar, però tampoc no ens donen permís. Vaja, un embolic. I mentre, s'ha produït l'apagada analògica. I nosaltres, que des de fa dos mesos ja matem en TDT pel canal 38. I hem millorat la qualitat de la imatge i arribem a barris on abans no ens veien. Però ara els antenistes giren les antenes cap a Santa Helena i les posen d'esquenes a la nostra senyal. Uf! Però deixem els problemes per un altre dia, perquè si avui fem 30 anys és perquè sempre hem estat capaços de solucionar-los. El treball en equip i desinteressat de tots els que formem i han format part tots aquests anys de Televisió de Cardedeu ho han fet possible. I ho faran possible durant 30 anys més. N'estem convençuts. Tornem aquí a la sala de redacció dels estudis de Televisió de Cardedeu. Hem de dir que realment ens fa molta il·lusió celebrar aquests 30 anys amb tots vosaltres i amb tota la gent que ha format part de l'equip de Televisió de Cardedeu al llarg d'aquest temps. Per això vam fer dissabte una festa, la festa de la tele. El pati del casal de la gent gran va acollir aquesta celebració. Vam fer un sopar amb moltes paraules emotives i moltes felicitacions i la festa va seguir amb els dinosaures del rock. La tele es mereixia una celebració especial i una festa d'aniversari per aquests 30 anys d'història. Una festa que reunís els col·laboradors que han passat durant aquest temps i també a la gent del poble que setmana rere setmana segueixen l'actualitat local. Per rememorar aquells inicis d'ara fa 30 anys, la festa es va celebrar al casal de la gent gran, lloc on es van començar les emissions de Televisió Cardedeu. Cap a les 9 del vespre, els invitats van començar a arribar al pati, un pati amb un munt de taules parades per al sopar. Aquest va ser el moment de reunió entre excol·laboradors de la tele que entusiasmats tornaven a recordar el seu pas per aquesta entitat, algunes anècdotes i què fan ara després d'uns quants anys. A les 10 de la nit es va començar a repartir el sopar, amanides i pa amb botifarra. Aquest era el menú del sopar popular que va plegar 120 persones. Mentre la gent sopava, asseguts a les taules, el tema recurrent entre les converses era la tele. Què hi feien, quan hi van ser i un munt d'anècdotes que passen en els 30 anys d'una entitat. Després del sopar tocava el pastís, 5 pastissos fets per les pastisseries de Cardedeu i que van sortir al pati de la mà de col·laboradors i excol·laboradors de la tele, tots ells amb referència als 30 anys d'història. Durant la sortida de pastissos, els assistents van cantar moltes felicitats i van aplaudir. Aquest va ser el moment perquè els actuals col·laboradors sortissin a l'escenari a bufar les espelmes. Seguidament, Manel Calvet, president de Televisió Cardedeu, va fer un parlament sobre aquests 30 anys d'història i sobre el que es fa ara mateix a la tele.
Amb tot això, diverses persones dels inicis, com Maria Planas o Manel Navarrete, també van sortir a parlar. Navarrete va fer referència als seus inicis a la tele i com es va començar a emetre. També va recordar a tres persones que van ser fonamentals per Televisió Cardedeu i que ja no hi són. Jaume Morató, Celi Martí i Joan Grífols, tres persones que van fer possible aquest projecte, que van fer que Televisió Cardedeu fos una realitat i un futur. Durant els parlaments també es van passar diverses imatges enregistrades per les càmeres de la tele. Clara Armengol i Josep Anton Serrano van ser els encarregats de parlar de la seva època i dels records que en tenen. I Jordi Sorgó i Ana Fernández també van sortir per parlar de la tele d'ara, de com funciona i com la veuen. Entre els parlaments també es van passar felicitacions de personalitats conegudes. Manel Fuentes, Pep Bou, Quico Pi de la Serra, Toni Clapés i els Amics de les Arts van felicitar Televisió Cardedeu pels seus 30 anys d'història i per ser la primera televisió local de l'estat espanyol. Per acabar la festa, els punxadiscos local, els Dinosaures del Rock, van ser els encarregats de posar la música a la vetllada. Música dels anys 80, però també els hits d'aquests darrers anys van sonar fins passades les 3 de la matinada. I aquí baix, aquesta vegada, envoltats de persones que han fet possible que haguem arribat avui als 30 anys, que haguem arribat als 30 anys de Televisió de Cardedeu. No podem baixar sense donar les gràcies. Gràcies a tots els col·laboradors que al llarg d'aquests 30 anys han fet de Televisió Cardedeu una televisió possible. Tots i cadascun d'ells han aportat alguna cosa molt especial a aquesta televisió. D'aquí han sortit grandíssims professionals i per això us animem a formar part d'aquest gran equip, d'aquesta gran família telera. També recordem els companys que ja ens han deixat, en Jaume, la Celi i en Joan, que d'alguna manera són també aquí amb nosaltres, perquè sense ells segur que no seríem aquí avui. Gràcies també a tots vosaltres, els que seguiu cada dilluns, cada dijous, el Cardedeu Informatiu i tota la resta de programació, perquè podríem estar fent televisió, però sense vosaltres no tindria cap mena de sentit. Aquest aniversari és molt vostre, és de televisió, és de Cardedeu, perquè aquests 30 anys d'alguna manera són 30 anys d'història del poble recollida en imatges. Gràcies per donar-nos la vostra opinió, entendre que no podem estar sempre a tot arreu i sobretot per agrair-nos la feina que fem. Dissabte ja vam bufar les espelmes en el casal del jubilat, però avui, evidentment, avui és el dia de l'efemèride, avui fem 30 anys i per tant tenim el pastís aquí amb les 30 espelmes, però abans de marxar us hem de dir que després de l'informatiu d'aquest especial dels 30 anys us deixem amb un reportatge fet per l'Anna Fernández, un treball de recerca sobre el treball cooperatiu a Televisió de Cardedeu i després un recull dels programes que s'han fet en aquesta casa durant aquests 30 anys. Ha estat un autèntic plaer i un privilegi, sobretot per nosaltres, per haver representat a tota la gent que ha fet possible durant tots aquests 30 anys, amb molt d'esforç i amb molta tenacitat a nosaltres i a tots els que estem aquí i als que no veieu, perquè hi ha moltíssima gent, tant ara com sempre, a Televisió de Cardedeu, que han treballat perquè això fos possible. Moltíssimes, moltíssimes gràcies a tots i per molts anys. I a bufar les espelmes. Un, dos,